que anem a descobrir una ruta de la tapa ben deliciosa, ben particular, i Enrique té tots els detalls. Connectem amb ell. Bona vesprada, Enrique. En un marc incomparable. Bona vesprada, Joan. En un marc incomparable. I així que fàcil és donar-li gust, donar-li un regal al paladar. Estem en la 10ª edició de la Ruta de la Tapa. Així al Cosebre tenim diferents establiments. Concretament anem a conèixer a 5 establiments dels 20 que participen en esta Ruta de la Tapa. Així tenim al restaurant d'Imagine. Què ha preparat el restaurant d'Imagine? Pues mira, es la 5ª edición de la empanadilla de Móstoles, que la tenemos todos los años, pero rellena de diferentes cosas. ¿Sí? En esta ocasión es de foie de pato, con diferentes mezclas de queso y mermeladas del Jerte. Molt bé. I esta sí que veiem que com la definiríem? Esta yo la definiría como una CC que sería Cáceres Canarias, porque lleva mojo picón y lleva un embutido extremeño ibérico que se llama patatera. Es patatera, que no tiene nada que ver a la mallorquina, ¿no?, que hablábamos antes. Chorizo, ni con él, es un embutido de allí que está hecho fundamentalmente con el aliño, el chorizo y patata, base de patata. Perfecte. Este és un dels restaurants, dels 20 que participen. Anem a conèixer més, concretament al restaurant L'Espígol, així del Cosebre. Estes dos tapes les heu fet vosaltres, no? Sí, senyor. Quin secret té esta, per exemple? Por eso es una una tostadeta en una base de morcilla, después un puré de cigrons y después unes virutes de pernil al forn. Al forn, o sigui que este ja té, a estas hores de la vesprada ja hi ha gana de berenar, no? Es como una imitación a una croqueta de cocido, que diríem, no? Però no té el sabor, però realment no ho és. Enrique. Perfecte. Sí. Totes les etapes recordem que es poden així disfrutar fins el diumenge, dia 9, digue'm, Joan, dis-me. No, per facilitar-li la tasca al nostre company càmera, si quan aneu mostrant els plats el pots agafar en la mà i l'acostes una miqueta, és que estic desitjós per veure com han cuidat al detall cada ingredient i com mimen al Cosebre els nostres productes. Per exemple, este del mateix restaurant, de què està fet? Que és més light. Vale, esta és una crema de formatge amb anous i anxoves enrotllada amb un carpaccio de carabassí i bueno, la decoració està feta dels mateixos productes que tenim la crema i més light. I més light. Ja veig, Joan, que t'està fent gana. Coneixem així a la resta de restaurants, en aquest cas el restaurant El Mirador, que com veieu estem així en un entorn idíl·lic, que sé que ho estic fent enveja a tota la gent del plató. Del restaurant El Mirador, què tenim així? Bueno, del restaurant El Mirador tenim una tortilla de chanquete. Sí, que seria esta así, ¿no? Sí, que es esta de aquí, con unos puntos de romesco y unos brotes. ¿Vale? Perfecte. I esta que també m'han dit que tot el món que ve així la tasta. Sí, normalment provem les dos i, bueno, la veritat és que se menja molta gent, no? La mostrem ahí. ¿Esta de què seria? Esa és una base d'escalivà en un cazón adobat i un falso caviar de vinagre. Perfecte. I el que parlàvem, no? Vull dir, la ruta està fins este diumenge. Quan costa exactament el que és la tapa i amb una beguda? 2,50. O sigui que un preu perfecte. Sí, bueno. Més que perfecte, no? Més que perfecte de cara al consumidor. Jo vos animo que vingueu així fins el diumenge. I anem a conèixer l'últim que ha vingut així, que exactament així tenim... Bueno, contame tú, ¿qué teníamos exactamente? Esta de así, ¿qué sería? Aquí sería la salita, teníamos un carpaccio de gamba, alineado con aceite de oliva, infusionado con albahaca. Le ponemos unas raspas de cítricos, unos mini brotes que en este caso son de remolacha, unas tostitas con mantequilla y lumpo. Lumpo se diría un sucedáneo del caviar. O sea, casi pueden viajar. En vista allí cosas de peix, de Extremadura, y esta la tapa del sur. Nos vamos hacia Andalucía, ¿no? Correcto. ¿Cómo sería En Andalucía tenemos un gazpacho andaluz, tenemos la tortita de camarón con algas también, lo que es el cazón en adobo, 2 pimientitos de padrón, una mayonesa de algas y un par de gambitas. Enrique. O sea, perfecto. En el sur, el pescadito es muy conocido y muy típico, entonces nosotros tiramos para el sur. Di que sí. Conta'm, Joan, que ja sé que tens fam. Sí, estàs ahí al Cosebre, en una localitat ben xula del Baix Maestrat. M'agradaria que escollires una de totes les propostes, que la tastes, i amb això posarem punt i final a esta connexió en la que convidem a tot el món a visitar aquesta ruta de la tapa del Cosebre. S'estaven enrient tots perquè era en plan, a veure quina escollís ell, a veure quina escollís... A veure, es queden dos per presentar abans d'acomiadar el directe i tastar una de les dos fins este diumenge, dia 9, 2,5 €, 20 establiments i també hi ha un concurs, a veure qui guanya de tots. Però aquests dos, quina vols que taste? Estos dos son de l'altre local, de la taverna, que no l'han presentat, que lo estic presentant jo el mateix. I perfecte, i este què seria? Este es un tartar de salmó en una crema de aguacate. Sí. Vale, y eso es una crema de hongos con un poco de parmesano. Sí, posarem a tastar esta del parmesano, va pels
per tots els establiments. És que no tenim cullera, però bueno, Joan, bona vesprada i després tornarem a veure si seguim menjant des d'ací al Cosebre.